Te'n recordes, Montse, quan fa 10 anys vam començar la nostra col·laboració, quan anàvem a les escoles i els hi parlàvem de millora de processos, d'indicadors, de mesurar l'aprenentatge, de mesurar els resultats, i ens miraven amb aquella cara, en plan, aquests conceptes empresarials a les nostres escoles. I realment com han canviat les coses. Ara sembla que no puguin viure sense mesurar-ho tot. Realment les coses han canviat moltíssim. I després quan parlàvem en aquelles reunions una mica somiant de que volíem portar el Click-Edu al mercat anglosaxó, i això també ha arribat, Sí, realment lo de la internacionalització del mercat anglosaxó semblava mentida i aquí ho tenim. Igual com és una realitat que ja tenim en marxa la intel·ligència artificial i el Big Data aplicada a Click-Edu. No només perquè creixi la nostra llista del tiquet a la compra del súper, sinó també i sobretot per ajudar les escoles per fer-ho millor, per prevenir temes tan importants com ara l'abandonament escolar, i una mica això és el que ara veurem amb l'Ignasi Nogués i el Pep Trellis, que és el director de l'Escola Montseny, del grup Trams, que és on hem començat a aplicar aquests processos d'intel·ligència artificial i Big Data per innovar i alhora ajudar i fer-ho entre tots una mica millor. Pep, me'n recordo quan vam començar amb tot el tema de Big Data i intel·ligència artificial que des de Click-Edu vam intentar-li donar una altra volta, no? I per tant no plantejar tots aquests temes des del punt de vista de l'aprenentatge dels alumnes i per tant enfocat més a la part de continguts, sinó a totes les dades que ja teníeu en el centre a nivell més de gestió. Com vas veure aquest canvi de paradigma? Home, nosaltres li vam veure un valor afegit molt gran a la proposta que fèieu vosaltres, vist el que es feia fins al moment, no? La proposta d'una visió del Big Data com un element descriptiu, en el qual permetia analitzar què fem a l'escola com un element de diagnòstic, no? De veure per què està passant, per què tenim aquestes dades, aquest element també de predicció, no? Del per què està passant i cap on està anant aquest alumne o aquesta línia de projecte de centre, i alhora ens podia fer prescriure alguns canvis que hauríem de generar en la pròpia organització o en aquest treball personalitzat amb l'alumne, i poder fer un acompanyament molt més guiat de l'alumne i molt més plasmat en una realitat concreta. Jo me'n recordo, no?, quan us vam venir a presentar ja abans just de l'estiu tota ja la plasmació d'allò que havíem fet, que us havíem explicat i que ens havíeu cregut que faríem, i vaig veure les vostres cares de sorpresa en alguns moments, de les vostres reaccions. Què recordes d'aquell moment? Home, va ser una sorpresa, una sorpresa amb il·lusió pel fet de veure aquelles dades i aquella proposta que havies presentat, veure-la en pantalla i veure que tot allò que era una possibilitat finalment es plasmava en pantalla i veure les dades de la teva pròpia escola era il·lusionant. I alhora també et donava aquesta visió de que molts cops treballem per suposicions i allò era una imatge real de l'escola. Sobretot també suposicions que pots fer cara a alumnes o cara a línies i indicadors de tendència de centre. I aquestes et donaven que algunes eren suposades i anàvem encertats i algunes sí que variaven sobre les nostres suposicions.